Este és el ritme amb el qual el Banc dels Aliments promou el gran recapte que es prepara per a d'aquí uns dies i pretén captar també l'atenció del jovent. Amb el lema Tot el barri voluntari i el so del reggaeton català es fa una crida als voluntaris potencials que a les Terres de l'Ebre s'estimen necessaris més de 1.500, dels quals encara falta més d'un 15%. Que es diuen ràpid, però realment són moltes persones i d'aquests 700 són a Tortosa. A Tortosa tenim hi ha una gran necessitat de voluntaris, degut a que, com bé sabreu, se concentren la majoria dels supermercats del territori. Des d'aquí donar les gràcies als milers de voluntaris i voluntàries que sé que s'apuntaran, que estic segur que només falta que sentiguen la notícia, que ho recordiguen. Molts sempre potser ens esperem a última hora per saber què farem el cap de setmana, però jo demanaria que aquells que puguen, que ja tinguin clar que aquell cap de setmana estaran aquí, que per favor s'apunten, perquè també per a les tasques d'organització, com més prompte ho tinguem organitzat, més prompte ho podrem acabar. Pel que fa a Tortosa, hi haurà 20 punts de recollida i dels 700 voluntaris necessaris encara falta un centenar. Moltes entitats i empreses tortosines també col·laboren amb el gran recapte dels aliments. Hi ha entitats i empreses, tant públiques com privades, que col·laboren en aquesta recollida. Alguns exemples dels quals durant aquests anys col·laboren són l'Institut d'Ertosa, l'Institut d'Espuig, Sagrada Família, Escola al Temple, Cantaires, Ebre Escola, X Teresianes, Parròquia del Roser, Parròquia dels Dolors, alguns partits polítics i Jayville. Qui vulgui ser voluntari a Tortosa pot trucar al 977-441-364. També es pot inscriure mitjançant el web www.granrecapte.com. Ologaray ha posat en context la present edició del Gran Recapte, amb un augment del risc de pobresa enguany. El risc de pobresa a Catalunya ha augmentat un 25% el darrer any. A més, si ens fixem en els joves pobres però que tenen feina, respecte al darrer any han augmentat un 127%. Això vol dir que enguany, respecte a l'any passat, hi ha el doble de joves que tenen feina però que segueixen estant en una situació de necessitat. Tot i que l'aprofitament alimentari és una de les principals fonts del Banc dels Aliments, els bàsics segueixen sent necessaris. D'aquí l'impuls del Gran Recapte, que suposen el 20% de la recaptació anual. La nova edició serà els dies 22 i 23 de novembre. No oblideu passar pels punts de recollida a deixar...